A l'Estat que no tornaran els diners que l'administració central els van avançar com a bestreta del 2009. Ho consideren un error de previsió del govern espanyol i animen els altres ajuntaments a seguir els seus passos. L'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts no vol pagar els 470.000 euros que deu a l'Estat. Ha enviat un requeriment dient que no farà efectiu aquest deute, que ve d'un error de càlcul per part de l'Estat en els diners que li va avançar el 2009, i no descarta recórrer a la justícia si continuen reclamant-li. L'Ajuntament diu que de bona fe va confiar en l'Estat i va gastar els diners en serveis bàsics per als ciutadans. Ara troba il·legítim tornar aquest deute perquè li suposaria retallar serveis socials i animar altres municipis a seguir els mateixos passos. És l'Estat qui va calcular de forma deslleial aquesta previsió d'ingressos, atès que som nosaltres qui assumim el finançament d'aquestes competències socials tan urgents, especialment en aquest moment de crisi. L'Estat no ens hauria de reclamar aquests diners que ell es va equivocar a l'hora de calcular-los. En total són 576 milions d'euros que hauran de tornar als municipis catalans de la bestreta que els va fer l'Estat el 2009, en funció d'una previsió d'ingressos massa optimista que després no es va complir. Des de la Federació de Municipis de Catalunya s'acusa l'Estat de voler ofegar els ajuntaments amb la reclamació d'uns diners que de moment no poden tornar. No podem els ajuntaments fer més el que estem fent. Nosaltres no hem generat la deute pública, nosaltres no generem dèficit, nosaltres gestionem bé. No ens poden ofegar ni l'Estat ni la Generalitat. Hem de contribuir a que la crisi econòmica no enfonsi més a més famílies i nosaltres som els que estem davant d'això. El deute del 2009 se suma al del 2008, que també va donar negatiu i que molts ajuntaments tampoc no han pogut tornar encara.